Benvinguts a la barraca d'aigües vives, un lloc especial on el passat es troba amb el futur. Avui els presentem la barraca 2030, un somni compartit per tots nosaltres. En el cor de la nostra comunitat hem dissenyat un pla estratègic que guiarà el nostre camí cap a un futur sostenible. Aquest pla, la barraca 2030, és el nostre full de ruta per als pròxims anys. La barraca d'Aigües Vives, en línia amb el seu compromís, ha volgut escoltar la nostra opinió sobre cinc eixos fonamentals. Persones, planeta, prosperitat, pau i aliances. Però no volem que siguin només paraules en un paper. Volem que siguin el batec de la nostra comunitat. Les persones són l'ànima del nostre poble. Les vostres veus, somnis i esperances són el que dona vida a la barraca 2030. Així seguim com una família. Tots cuidem de tots. El nostre planeta és un tresor que hem de protegir. La barraca 2030 cerca assegurar el nostre entorn per a les generacions futures. Caminar per estos boscos i estar envoltats per la natura és un privilegi. Hem de mantindre-ho i cuidar-ho. La prosperitat és un somni compartit. Volem créixer i oferir millors oportunitats cada dia. Així en la barraca treballem tots junts per a un futur millor cada dia. Hem abraçat pau i aliances com a pilars fonamentals de la nostra visió. La pau no només és l'absència de conflictes, sinó l'existència d'un ambient enriquidor i solidari. A la barraca som una comunitat on cadascú compta. Tu, jo, nosaltres, junts vivint el present, sense comprometre el futur.